Hola, bon dia. Soc David Garrido, tutor de primer de primària del Centre d'Estudis Mollet. Us porto una activitat que vaig proposar als meus nens i nenes per aquests dies, que es tracta de fer un cal·ligrama. Per fer-la només necessitarem un parell de fulls, llapis, colors, goma i rotuladors. En aquest cas, nosaltres vam treballar la descripció d'un animal. Per fer-ho, vam dibuixar primer l'animal en un full. També es podia calcar o bé cercar una imatge. Quan ja ho teníem, vam posar l'altre full a sobre per poder escriure. Abans de començar a escriure, però, vam pensar sobre les característiques d'aquest animal per tal de donar-li una estructura i coherència al text. Fet això, ja es pot començar a elaborar el cal·ligrama. Per començar, hem d'establir un punt inicial per escriure i anar escrivint seguint el dibuix. En acabar el text, amb l'escrit podrem veure la silueta del dibuix que hem representat. Els cal·ligrames són una forma d'expressió escrita que ens permet representar un text donant-li una forma. Aquesta està sempre relacionada amb el contingut del que escrivim, per tal de mantenir una relació amb l'escrit. En el nostre cas, els nostres cal·ligrames estaven relacionats amb la descripció d'un animal, com hem dit abans, però es pot fer servir per representar la lletra d'una cançó, un poema o diferents tipologies textuals. Amb aquesta activitat, els alumnes treballen l'escriptura autònoma d'una manera diferent i creativa, aprenent a la vegada una nova tipologia textual.